papá. Hola, filla. Crec que deberies canviar el teu xandall. Ja no vas a l'última moda. No, papá, a mí me encanta y encara el puedo portar. ¿Estás segura? Sí, papá. En mes donde comprar tantas cosas, el planeta ens agrairà. It takes 15 to 50 years for clothes to decompose. La ropa tarda entre 15 y 50 años en degradarse. If you're not wearing them, throw into the red bin. Si ya no la usas, déjala en el contenedor rojo. Tiene calor y no queda agua. Te acompaña a comprar una botella. Pero xiquets, no digueu del gabells. Clar, ahí teniu una font reomplible que és millor per al planeta. És veritat, no havíem caigut. És amb mi? A plastic bottle takes 125 to 500 years to decompose. Una botella de plástico tarda entre 125 y 500 años en degradarse. Not using it anymore, throw it into the yellow bin. Si ya no la usas, déjala en el contenedor amarillo. Xica, però que poc moderna que és. Per què em dius això? Encara gastes paper d'alumini? Clar, en conserva fantàsticament els bocates. Però no veus que això és molt perjudicial per al planeta? I què vols que faça? Canvia'l per una carmanyola. O embolica'l amb paper i bosses reciclades. Aluminum foil takes 500 to 1000 years to decompose. El papel de aluminio tarda entre 500 y 1000 años en degradarse. Y tampoco son muy saludables. Y puedes pasarte a las de aluminio y reutilizarlas tantas veces como necesites. Not using it anymore, throw it into the yellow bin. Si ya no lo usas, déjalo en el contenedor amarillo. Hola, ¿qué tal, Paula? Ei, m'he donat una coseta. Dime a vos si et puc ajudar. És que se m'han ratllat 5 CDs i no sé què fer amb ells. Jo vaig veure tu com feien un espantaocells. Voleu que fem un? Quina bona idea! Compact discs are environmental pollutants and awfully hard to decompose. Los CDs son súper contaminantes y es muy difícil que se degraden. If they are useless now, take them to a recycling facility. You'll find it at Ecoparque en Castelló. Si ya no los usas, llévalos al punto limpio. En Castellón es el Ecoparque. Xiques, no poden deixar-nos això així. Ostres, és veritat! Ahí hi ha una paperera. Ja, però si la boquem ahí no es recicla. Busquem uns contenidors. El paper al blau, els brics al groc, la pell de plàtan al marró. I les bosses de les marranades al groc. Paper takes 10 years. A banana peel, 10 to 30 days. A brick package will take 30 years to fully decompose. El papel tarda 10 años en degradarse. Una piel de plátano tarda entre 10 y 30 días y un brick tarda 30 años. Remember, say no, reduce, reuse and recycle. Use recycling bins properly. Recuerda, rechaza, reduce, recicla y reutiliza en los contenedores adecuados.